Bona nit. La cultura popular serà la protagonista del cap de setmana a Terrassa. I és que arriba una nova edició de la Culturassa. Aquest dissabte, el Parc de Sant Jordi acollirà tallers, actuacions, cercaviles i molta festa. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. L'alcalde s'ha reunit amb els representants de 13 AMPA dels barris del districte segon. Les associacions reclamen optimitzar els recursos municipals per pal·liar els efectes de la crisi i les retallades en ensenyament. L'any 2012, el projecte Entre Veïns va atendre 120 persones. És una xarxa que treballa per la inserció laboral i que atén personalment cada cas a la seu de l'Associació de Veïns de Can Anglada. La llegenda d'Ègara novel·la la Terrassa anterior al segle XI. Joan Rovira i Olga Cabús entrellacen narracions, personatges i llocs que van marcar l'evolució de la ciutat des de la prehistòria fins l'any 1013. El municipal de Nou Barris és la propera estació del Terrassa obligat a guanyar diumenge contra la muntanyesa si encara vol aspirar a l'ascens. Analitzarem l'última hora d'aquest partit, a més de parlar d'hoquei herba i waterpolo, ja que aquest cap de setmana es tanca la fase regular de totes dues competicions. L'atletisme més popular també tindrà cabuda al bloc d'esport. Nova edició de la Culturassa. Aquest dissabte es celebra la gran mostra de la cultura popular a la nostra ciutat. I un cop més, el Parc de Sant Jordi serà l'escenari on actuaran fins a una trentena d'entitats terrassenques. Un any més, el Parc de Sant Jordi serà aquest dissabte l'escenari de la gran festa de la cultura popular. S'hi celebra la tercera edició de la Culturassa, que organitza la coordinadora de grups de cultura popular i tradicional catalana de Terrassa. Tallers, assajos, actuacions i un dinar popular s'entrenaran en una jornada que començarà a les 11 del matí i s'allargarà fins a les 8 del vespre. Durant tot el dia compartiran l'espai del parc gegants, castells, bastoners, diables i també grups de foc, música i dansa per fer visible la seva activitat més enllà de la festa major i de les diades pròpies, com s'organitzen, com assagen, quins elements tenen, etc. Les actuacions del migdia es clouran amb diverses galejades de la Colla dels Federins, que l'any que ve organitzarà la setena trobada de la dona trabucaire. El punt final de la Culturassa el posaran els ministrils del Raval, amb una sessió de treure ball. A banda de les actuacions, cada grup tindrà a disposició durant tot el dia un espai per fer els seus tallers i activitats. En l'edició de l'any passat de la Culturassa es va batejar el gegantó de l'expresident dels geganters, Antoni Massaguer, finançat per subscripció popular. Tot i que el gruix de la Culturassa és dissabte, el programa inclou la presentació a l'auditori del disc de la Cobla La Principal de Terrassa, que commemora el seu 90è aniversari. La coordinadora de grups de cultura popular es va crear fa 3 anys i avui en formen part 29 entitats. Més coses. Aquest dijous s'ha celebrat el plenari de Lleure de Terrassa. L'organisme reuneix les entitats de lleure de la nostra ciutat. Una trobada on s'ha valorat la situació actual en aquest àmbit i també s'ha parlat dels reptes que caldrà afrontar en el futur. Aquest dijous s'ha celebrat el plenari de lleure, l'òrgan de participació i diàleg entre les entitats de lleure de la ciutat i l'Ajuntament. Presidida pel regidor de Joventut i Lleure Infantil, Antoni Salvador, la reunió ha comptat amb l'assistència de representants de bona part de les 24 entitats que l'integren. L'acte ha servit perquè dues noves entitats del sector, que han passat a formar part del plenari aquest any, es presentessin a la resta de grups. Es tracta dels esplais Tutries i Farfala. Salvador s'ha felicitat per la situació del lleure educatiu a Terrassa. Malgrat les dificultats actuals, el regidor considera que el sector viu un bon moment amb l'aparició de noves entitats i la consolidació d'altres associacions històriques. També ha destacat el nivell d'articulació i relació aconseguit entre les entitats que han constituït una nova associació per coordinar-se, ATEL. A la trobada s'ha donat a conèixer la nova web del Servei de Joventut, que compta amb un espai de gestió interna adreçat a les entitats perquè treballin en xarxa, amb informació sobre recursos i documentació administrativa. En un altre àmbit, els responsables del plenari han detallat aspectes tècnics sobre les novetats de la convocatòria de subvencions. Degut a la reducció d'un 10% en el pressupost de l'àrea, algunes ajudes es veuran reduïdes i es prioritzaran els programes de perfil més social. Finalment, també s'han explicat els canvis normatius que afectaran el sector del lleure. La llei està en fase d'esborrany i permetria el reconeixement, semblant a una FP, dels programes de formació i capacitació de monitors i responsables de colònies i casals.
I l'alcalde de Terrassa s'ha reunit amb les AMPAs del districte 2. Jordi Ballart ha escoltat les demandes dels pares i mares dels centres educatius d'aquesta zona de la ciutat. Les escoles demanen ajuda per tal de pal·liar les retallades en ensenyament. Les associacions de pares i mares dels centres d'ensenyament del districte 2 reclamen optimitzar tots els recursos municipals per minimitzar els efectes de la crisi econòmica i les retallades en ensenyament. Així ho han exposat representants de 13 AMPAs dels barris de les Arenes, Torressana i Montserrat a l'alcalde de Terrassa en una reunió celebrada aquest dijous al Col·legi Les Arenes. A la reunió també hi ha participat el tinent d'alcalde de Serveis Generals, Alfredo Vega, la regidora de Ciutadania, Lluïsa Melgares, i han assistit membres de l'escola Can Montlló. El que volem és que l'Ajuntament ens informi de tots els mitjans que pot posar al nostre abast per ajudar-nos a minorar el mínim possible el tema de la crisi. Una de les propostes que tenim molt clar que pensem fer nosaltres és el tema del transport, el transport públic a la ciutat, el que sigui autobusos i trens en horari lectiu, és a dir, de 9 a 12.30 i de 15 a 16.30, el transport públic que sigui gratuït per alumnes i per professors, perquè puguin fer sortides que siguin fora del barri, perquè en el nostre cas, per exemple, degut al tema econòmic, no hem pogut fer sortides fora del barri. Les AMPAs reclamen la gratuïtat del transport públic per poder fer sortides pedagògiques a parcs i museus de la ciutat. Aquests pares i mares dels centres d'ensenyament formen part de la coordinadora d'entitats del districte 2, una plataforma que agrupa tot tipus d'associacions que uneixen esforços per millorar la situació dels barris. D'altra banda, el president de la Generalitat s'ha reunit amb el nou alcalde de Sabadell. La trobada entre Artur Mas i Joan Carles Sánchez s'ha fet aquest dijous al Palau de la Generalitat. És la primera entre els dos dirigents. Recordem que Joan Carles Sánchez va accedir a l'alcaldia de Sabadell el passat mes de març. En aquesta reunió, els dos dirigents s'han compromès a treballar de forma coordinada. A més, també s'han abordat temes relacionats amb la formació, l'educació i l'àmbit de les inversions a la ciutat de Sabadell. I a Can Anglada ja fa 2 anys que funciona el projecte Entre Veïns. La iniciativa vol afavorir la inserció laboral de persones en risc d'exclusió social. La intenció, facilitar-los ajuda per tal de trobar una feina. L'any 2010 es va posar en marxa a Can Anglada el projecte Entre Veïns. Es tracta d'una xarxa que té per objectiu la inserció laboral de persones amb risc d'exclusió social i ho vol fer des de la proximitat. Per això, una insertora sociolaboral l'atén personalment cada cas a la seu de l'Associació de Veïns de Can Anglada. L'any 2012 aquest servei va atendre 120 persones. D'aquestes, un 13% va trobar feina, la gran majoria en l'economia submergida. Només un 5% va aconseguir feina amb contracte laboral. Entre Veïns dona a les persones amb risc d'exclusió social les eines per poder aconseguir un lloc de treball, però és l'usuari qui ha de buscar les oportunitats. Que la pròpia persona s'empoderi i agafi una mica les rendes de su vida, no? Que diem que sigui participatiu. Nosaltres mai donem una assistència, sempre és la gent la que ha de ser partícip del seu propi procés d'inserció, d'inclusió. Nosaltres només oferim l'acompanyament. Aquest projecte atén les consultes els dimecres i els divendres al matí. Properament es podria ampliar també els dilluns, tot i que l'objectiu és oferir el servei tota la setmana. Son muchas las personas que vienen que no son precisamente del Distrito 2 ni de Can Anglada, sino que son del resto de la ciudad. Lógicamente lo atendemos exactamente igual, pero ya que hay unas necesidades que ya no solamente son en el distrito ni en Can Anglada, que a nivel de ciudad estamos pidiendo que esto se pueda abrir a nivel de ciudad. Entre Veïns és un projecte de la Fundació Clariana i funciona també a l'Hospitalet de Llobregat, Rubí, Barcelona i Mont-roig del Camp. I aquest dissabte, marató de donacions al Banc de Sang i Teixits de Terrassa, una iniciativa del Club Rotary i del Rotarac Vallès. La campanya es fa a nivell català per tal d'ajudar a incentivar les donacions. Ajudar a captar nous donants i incrementar les reserves del Banc de Sang són els objectius que s'han fixat els membres joves del Rotary Club, anomenats Rotarac. Per això han organitzat una marató lúdica de donació de sang aquest dissabte de 10 del matí a 2 del migdia. Es pretén desmitificar la donació programant activitats paral·leles. Aquí a Terrassa el que hem organitzat és un petit concurs de dibuix infantil on els nens entre els 4 i els 10 anys poden venir, poden dibuixar
i mentre els nens dibuixen, si els adults volen participar en la marató de donació de sang, doncs poden fer la donació. Una mica és poder fer una matinal, no?, entorn de la donació de sang, però desmitificant el fet de només venir a donar sang i prou. El banc de sang estarà obert excepcionalment aquest dissabte i al passeig Comte de Gara s'instal·larà una carpa per encabir el concurs de dibuix. Els responsables del banc agraeixen la col·laboració i creuen que captaran nous donants. Diuen que és vital assegurar el relleu generacional. Esperen aconseguir 30 donacions i recorden que necessiten sang de tots els grups negatius. Totes les persones que donin dissabte rebran un refrigeri i un obsequi i tenen aparcament i bitllet d'autobús gratuïts. L'entitat ja va organitzar una jornada similar l'any passat a les quatre capitals catalanes. En aquesta segona edició canvien les localitats i s'hi afegeix Terrassa. L'ONG més gran del món també col·labora amb les jornades de captació anuals que s'organitzen a la ciutat. I com cada divendres, temps ara per fer un repàs a l'agenda esportiva del cap de setmana. Com sempre, ho fem acompanyats del Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Hola, Òscar, què tal? Molt bé, avui em sembla que amb atletisme, també amb waterpolo i hoquei herba. Les dues competicions acaben la fase regular. Sí. Un Club Natació Terrassa, en el cas de waterpolo, que ja té la tercera plaça assegurada i esperant ja arribar de cara al play-off. I en hoquei herba ens juguem alguna cosa? O... Ens juguem l'ordre del play-off, pel que fa als equips terrassencs, la Gara i l'Atlètic. Però, clar, també s'hi juga molt el Terrassa en aquesta jornada de diumenge. I ho expliquem perquè és un partit molt interessant, perquè els de Miqui Carrillo volen sumar el segon triomf consecutiu. No serà un partit gens fàcil, ja que el Terrassa visita el Municipal de Nou Barris, un camp on els agarencs encara no han guanyat. Està clar que no sumar els 3 punts davant la Muntanyesa complicarien les opcions d'entrar en el play-off. El Terrassa afronta la recta final de la temporada sense marge d'error. No es pot permetre el luxe de deixar-se punts en les últimes 7 jornades si vol atrapar el Manlleu, que ocupa l'última plaça de play-off. Tots dos equips estan separats per només 4 punts. Contra el Balaguer, els de Miqui Carrillo no van fer un bon partit, però van retrobar-se amb la victòria i el segon triomf consecutiu ha d'arribar aquest diumenge al camp de la Muntanyesa. El Municipal de Nou Barris no és un escenari gens còmode pels agarencs, que en les seves dues úniques visites han sumat una derrota i un empat. A més, serà un partit especial per Carrillo, que ha passat 9 anys a la banqueta de la Muntanyesa, i també per a Raül Barrientos i Joan Roig, que aquesta temporada van arribar al Terrassa procedent del club barceloní. Els sentiments, però, han de quedar al marge. Els 3 punts, però, també són importants per la Muntanyesa, que encara no té garantida la permanència. Els de Nou Barris ocupen la 15a posició amb 33 punts, a 7 dels llocs de descens. En les últimes 6 jornades no coneixen la derrota, amb un balanç d'un triomf i 5 empats, l'última casa contra la Gramenet. Manolo González, però, té baixes importants per rebre els agarencs. No podrà comptar amb el defensa Borges ni amb els migcampistes Héctor i Dani Sánchez, tots 3 sancionats. En el Terrassa, les absències seran les de Vinuesa i Javi González, lesionats. Luis Pablo Querol serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 12 del migdia i que es podrà seguir pel 95.2 Ràdio. I a la divisió d'honor masculina d'hoquei, amb tot decidit pel que fa als equips que baixen i els que disputaran el títol en aquesta última jornada de la fase regular, s'ha de dictaminar l'ordre dels play-off, que començaran la setmana vinent. L'Atlètic, quart, juga a Canàries i és l'únic que sap que tindrà el factor camp en contra, ja que com a màxim pot acabar tercer. Això passaria si els de Roger Pallarols guanyen i el Club Agara perd a casa en el derbi amb el Club Deportiu Terrassa. Els de Ramon Rius, però, tenen una bona oportunitat d'acabar segons i fer-se amb el factor camp al seu favor si derroten el conjunt de les Pedritxes i el Club de Campo Cau a Galícia. El Polo també podria perdre la primera posició, tot i que els barcelonins no haurien de tenir problemes per guanyar Santander. Per no especular amb els resultats, la Federació Espanyola ha decidit unificar aquesta última jornada que començarà a 1:15 del migdia. Aquest dissabte també es tancarà la fase regular a la divisió d'honor masculina de waterpolo. El Club Natació Terrassa es rebrà demà a partir de les 6 de la tarda al Navarra. El conjunt de Daninar, que acabarà tercer, faci el que faci en aquest partit, vol tancar la lliga regular amb una victòria contra els navarresos. Precisament els de Manel Silvestre, els que veiem en imatges en el partit
de la temporada passada es podrien convertir en el rival dels egarencs en els quarts de final. Això passarà sempre i quan mantinguin la sisena posició a la taula. Recordem que els play-offs comencen el dissabte 20. Els altres dos possibles rivals de natació, en funció del que passi en aquesta última jornada, que tindrà també horari unificat, podrien ser el Mediterrani o el Mataró. I acabarem els esports parlant d'atletisme, però des de la seva vessant més popular. Sens dubte, Jaume Oliva és el nostre atleta referent. Fora de la competició, l'egarenc també transmet els seus coneixements a qui es vulgui iniciar en el món del running. Fora de la competició, Jaume Leiva transmet els seus coneixements a qui es vulgui iniciar en el món del running. És un dels objectius del seu club, I Run with Leiva. Els divendres al matí l'atleta egarenc surt a córrer només amb dones, activitat que s'ha batejat com a woman running. La trobada, però, també està oberta a aquells homes que per horari puguin combinar-s'ho. La cita és al Parc de Vallparadís, un escenari immillorable i habitual entre els corredors populars de Terrassa. Els motius d'aquestes atletes per apuntar-se al club d'en Jaume són diversos. Bueno, bàsicament fer una mica d'esport, no? Posar-me una mica en forma. He provat d'anar a córrer sola, però quan et canses pares, quan vas més lenta, o un dia pues, et costa més aixecar-te, no hi vas, i en canvi si saps que has quedat i que fas com un entrenament i tal, doncs t'esforces per aixecar-te i per anar-hi. En Jaume és un referent dins de l'atletisme, no? Llavors, bueno, pues, tenir entrenaments té més qualitat i poder millorar pues, la meva marca personal dins de que sóc un amateur, no? Que no sóc professional, pues, millorar tot el que pugui, no? I disfrutar d'entrenaments amb més gent. Sí, són diversos factors, no? El primer, esport-salut. Cada vegada la gent vol cuidar-se més i veu en el running una possibilitat molt econòmica, molt fàcil i sobretot molt dinàmica i divertida, no? Perquè es formen grups, també hi ha aquest esperit competitiu entre noies, de, bueno, jo ara m'apunto a curses emblemàtiques com la dels bombers, com la cursa de Mercè, i això els agrada, millorar sobretot personalment, millorar el seu rendiment, millorar el seu físic, també l'estètica, es volen cuidar, i és el que diem, el córrer és de les activitats més completes per tot això. A més d'aquest entrenament setmanal, ser membre d'aquest club també permet a l'aficionat al running rebre assessorament, obtenir descomptes en productes esportius i participar en d'altres activitats. La més propera és la d'aquest dissabte, el Dia del Running, que se celebrarà a la platja de la Mar Vella de Barcelona a partir de les 10 del matí. Hi ha prevista la participació d'una seixantena d'aficionats a l'atletisme. Bé, doncs bé, una cita pels qui us vulguin iniciar en el món del running els divendres al matí. Això, Òscar, pel que fa al col·lectiu femení, però també obert en general els dijous a tarda vespre, qui vulgui, ja saps. Doncs bones iniciatives per difondre doncs, un esport o una pràctica esportiva que cada cop està més estesa, com a mínim, a la nostra ciutat, perquè els parcs i zones verdes sempre estan plens de gent fent... S'ha de sortir al Parc de Vallparadís i es veurà tothom practicant l'atletisme d'una manera molt popular i després, per què no, doncs competir a les mitges, com la de Terrassa, és el que hi ha. Hola, Santi Centelles. I tant. Molt bé, Joan, doncs moltíssimes gràcies, bon cap de setmana i fins dilluns. Igualment, adéu. Que vagi bé. Aquest dijous s'ha presentat La llegenda d'Ègara, una obra escrita per Joan Rovira i per Olga Cabús. A través de la ficció literària, aquest llibre ens relata l'evolució de la ciutat des de la prehistòria i fins al segle XI. La ficció i la realitat literària es barregen en la novel·la La llegenda d'Ègara dels escriptors Joan Rovira i Olga Cabús, que aquest dijous s'ha presentat a Diari Terrassa. Es tracta d'un relat que es desenvolupa en l'actual territori terrassenc i que abarca des de l'època prehistòrica fins l'any 1013. En el llibre s'entrellacen narracions, personatges i llocs que van marcar l'evolució de la ciutat al llarg d'aquests segles i on la muntanya de Sant Llorenç i l'Istme de Sant Pere hi tenen un especial protagonisme. És la història dels egarencs i les egarenques d'abans de l'any 1000, d'un temps en el qual no existia encara el que avui coneixem com Catalunya o Espanya o Terrassa, tampoc. Aquesta és, sobretot, la novel·la d'Ègara. Terrassa té una altra història, des de l'any 1000 fins als nostres dies. Però hem volgut ser força respectuosos amb la història de veritat, tot i que alguna entremaliadura també l'hem fet. Ens hem imaginat moltes coses, molts espais, molts noms, personatges, però ho hem fet sempre de forma molt versemblant. Hi ha molts nous llibres aquest any de diferents gèneres que expressen doncs, precisament aquesta vitalitat literària i cultural de Terrassa
justament a l'entorn d'aquesta gran festa anual del llibre i també de celebració de la identitat nacional del nostre poble, de Catalunya i del nostre país. Els autors han volgut recrear una ficció literària amb situacions i personatges inventats, però respectuosos amb la realitat històrica de cada època. Per això han comptat amb el suport d'historiadors i especialistes locals. El llibre de l'editorial Nova Graf Edició compta amb dibuixos, fotos i mapes a tot color. Més coses. El 16 d'abril hi ha eleccions a l'Acadèmia del Cinema Català. De moment hi ha dues candidatures per tal de substituir l'actual president, Joel Joan. Una d'elles està encapçalada pel productor terrassenc Jordi Rediu. El productor terrassenc Jordi Rediu encapçala la candidatura Acadèmics en Acció per presidir l'Acadèmia de Cinema Català. S'enfrontarà a una altra productora, Isona Passola. Un dels dos agafarà el relleu a Joel Joan en les eleccions que se celebraran el proper dimarts 16 d'abril i a les que estan convocats uns 360 professionals del sector. Acadèmics en Acció compta amb un altre terrassenc, el director Antoni Verdaguer, en un grup format per una desena de persones. La seva candidatura aposta pel canvi i per anar més enllà de la feina feta fins ara. Nosaltres ens presentem perquè, doncs, perquè volem que l'Acadèmia, que tots els socis de l'Acadèmia puguin dir el que volen que sigui l'Acadèmia. Volem que hi hagi transparència. Volem que tots ens siguem representats, que fins ara no ens hem sentit. Un dels reptes és donar molta més difusió tant a l'Acadèmia com a la feina dels seus membres i superar la vessant lúdica de la cerimònia dels Premis Gaudí. Volem fer una acadèmia de fet. Què vol dir de fet? Vol dir que no sigui una associació com és ara, com pot ser el Club Natació Terrassa, o el Club de Nens, que sigui una acadèmia de fet, que sigui part d'una estructura d'estat. Volem que Catalunya se'ns reconegui com a acadèmics, no perquè és una associació, sinó perquè per la nostra feina, per el nostre treball, s'ha de divulgar l'acadèmia arreu de Catalunya. Segons Rediu, l'acadèmia ha de representar l'essència del cinema català. Que vegin que la feina nostra doncs, és molt important, perquè la feina que fa els cineastes, els productors, els directors, els actors, és una representació del poble de Catalunya. Per tant, això és el millor exponent per exportar com som els catalans, com som la gent que vivim aquí. Això és importantíssim. I això crec que és molt que li falta molta promoció, molta divulgació de la nostra feina ben feta, que no hi és. La candidatura Acadèmics en Acció espera renovar l'acadèmia, aconseguir representar la pluralitat del sector i sumar tots els professionals que encara no en formen part. Doncs un president de l'Acadèmia, el Joan, que estarà aquest cap de setmana a Terrassa. El Centre d'Arts Escèniques porta al teatre principal El Nom, una obra dirigida i protagonitzada per l'actor català. La cita és dissabte a les 6 de la tarda i també a les 9 del vespre. Després d'arrasar a França, amb més de 3 milions d'espectadors, la comèdia El Nom arriba a Terrassa en una versió de Jordi Galceran dirigida i interpretada per Joel Joan. Concretament es podrà veure al Teatre Principal de la mà del Centre d'Arts Escèniques de Terrassa. L'obra explica que en Vicenç és a punt de ser pare per primera vegada als 40 anys. En un sopar amb familiars i amics, sobtadament li pregunten si ja ha escollit el nom pel nen. La resposta desencadenarà una batalla plena d'humor punyent. El Nom, diuen els experts, és una peça magistralment escrita, plena de diàlegs i gags frescos i àcids, amb un humor prou intel·ligent i lúcid per no amagar del tot el cert regust amarg que deixa expressar en veu alta veritats que no volen ser escoltades. A banda de Joan, el repartiment es completa amb Lluís Villanueva, Xavi Mira, Sandra Monclús i Mireia Piferrer. Ha estat qualificada com la comèdia de la temporada i es podrà veure sobre l'escenari del Principal el dissabte en doble funció, a les 6 de la tarda i a les 9 del vespre. L'entrada costa 25 euros i mig. I del teatre a la música. I és que els M Clan actuaran aquest dissabte a Terrassa. El conjunt murcià presentarà el nou disc a la Sala Factoria d'Arts. Avui, els integrants del grup ens han explicat els detalls d'aquest nou treball. El grup murcià M Clan actua aquest dissabte al vespre a Terrassa a la Sala Factoria d'Arts del carrer de la Rasa. L'actuació d'M Clan a la nostra ciutat s'emmarca en la gira que el conjunt està realitzant arreu d'Espanya amb la presentació del seu nou disc Arenas Movedizas. Es tracta d'un treball de pur rock amb tints de hard rock de la dècada dels 70, segons defineixen els integrants de la banda, el cantant Carlos Tarque i el guitarrista Ricardo Ruy Pérez. Arenas Movedizas continuen la línia dels anteriors treballs de M Clan, com ara Memòries d'un espantapàjaros i Para no ver el final.
Carlos Tarque torna a Terrassa, una ciutat que qualifica de talismà pels inicis del grup. La verdad es que es uno de los primeros sitios donde empezamos a, bueno, ya desde el año 94, nosotros cumplimos 20 años ahora en el 2013, y como banda, evidentemente, yo tengo 25, pero la verdad es que, bueno, pues uno de los primeros sitios donde empezamos a salir de Murcia, que era nuestra ciudad, fue Terrassa y alrededor de Barcelona, pero sobre todo Terrassa, y ya desde el Terrassa Rock Club, ¿no? antes de ser factoría del SARS y tal, y todo lo que se ha convertido en factoría ahora. La sala Factoria d'Arts obrirà les portes aquest dissabte a les 10 de la nit per a tots aquells seguidors que vulguin assistir al concert de M-Clan. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins dilluns a la mateixa hora. Recordin, això sí, que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i a la ràdio municipal. A més, també ens poden seguir a través de les xarxes socials Twitter i Facebook. Que passin una bona nit i un millor cap de setmana.